8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i comença la 44a edició dels 24 Hores Internacionals de la Resistència Segona de la Quarantena. Aquí els l'Espera de Galícia i Assúnic Ternorent i de participació de Catalunya i la Federació Catalana de Motociclisme com a Mancomunitat de la Vall d'Albert, de la Diputació de Barcelona i per suposat un agraïment al suport incondicional de l'Ajuntament de Lliçà-Amunt. Gràcies a tots els comerços locals, comarcals i autonòmics que amb les seves aportacions a la revista de les 24 hores també fan possible un any més aquesta edició tan especial. I sobretot, un agraïment, un fort agraïment a l'organització, aquest més de 100 voluntaris i voluntàries que van vestits amb una samarreta granatosa, que purament per qüestió del motor i qüestió pel seu poble, porten setmanes, mesos, dies i hores deixant-se la pell a que tots vosaltres podeu gaudir d'aquesta festa. Sí, començar les 24 hores. Es podeu seguir en streaming gràcies al nostre equip de Fórmula Ràpida, el nostre partner de comunicació, Fórmula Ràpida a través de la seva web o a través de la web de les 24 hores. Si entreu a la web tindreu el programa amb totes les activitats, podeu veure les bases del concurs de fotografia de les 24 hores i totes les sorpreses que ens esperen d'aquí a demà a les 5 de la tarda. Mira, podemos quedar. Mireu si hem fet gran aquesta festa, que durant aquest primer cap de setmana de setembre a finals d'agost, més de 30.000 persones passaran per aquí Can Montcal. Per aquest petit indret de Catalunya ubicat a Lliçà-Amunt,